Piera ha posat novament en marxa el seu mercat de la fruita dolça, en el qual, durant tots els diumenges d'estiu fins mitjans de setembre, s'oferiran productes de la terra. El préssec de la Fortesa torna a ser l'estrella dels aliments autòctons i de temporada que posen a la venda els pagesos de la zona. Es tracta d'una fruita amb denominació d'origen Penedès, conreada a les vinyes dels agricultors pierencs i amb un alt valor qualitatiu des d'un punt de vista aromàtic i gustatiu. El mercat arriba a la seva 6a edició i ha estat capaç de fidelitzar clients de tota la comarca i d'altres. Com sempre, s'ha instal·lat al costat del nou CAP, vora a la rotonda d'entrada a Piera, des de la carretera d'Igualada. La venda de la fruita local arrossegarà també altres esdeveniments que es desenvoluparan al voltant del mercat. Entre les activitats més destacades, els visitants podran gaudir d'una trobada de motos i cotxes clàssics que se celebrarà el proper dia 2 de juliol.